personalment m'agrada. És més tranquil ara, aquí no passen els cotxes. Vinc amb bicicleta y quan plou vinc a l'autobús, però la parada d'autobús no l'han canviat de cap. Positiva y creo que se aprovechará si lo cuida la gente. Pues está perfecto. Menos contaminación, los coches más despacio. Está muy bien. Es una cosa que no hemos visto por ahora y yo creo que és buena iniciativa. Ha empitjorat pels aparcaments, per la conducció, pels cotxes que tenen que fer més voltes, ha afavorit les persones reduïdes de mobilitat, a les criatures perquè sempre se t'escapen, no hi ha problema de perill per a les criatures. En canvi, ja et dic, els ciclistes, per exemple, també estan molt contents perquè ho tenen tot per ells. Però, clar, si els conductors han de començar a fer voltes i voltes i voltes per poder deixar el cotxe, bueno. Hemos venido para el taller a traer la moto y hemos dado muchísima vuelta. No me parece bien la superilla porque estará bien para los críos y para las plantas que han puesto, pero no para los negocios, el venir a asistir a las cosas, no me parece, los servicios de autobús. Yo creo que el barrio ha quedado muerto. A ciertos comercios sí que ha perjudicado, pero por otra parte yo estoy a favor de la superilla porque es un espacio en el que tanto los peatones como los ciclistas pueden ir más libres, tienen más espacio para caminar. Han favorecido también al tema de los niños donde pueden jugar, han hecho ahora un parque pequeño, però bueno, algo és algo que antes no tenien. Ha empitjorat molt per tota la mobilitat dels mateixos veïns del barri, perquè ens trobem amb tenim que donar molta més volta per anar al nostre pis i a més per aparcar molt més complicat. Tenim carrers que treuen molt de tràfic, com és el carrer Pere IV i el carrer Almogàvers, que al no haver tanta circulació empitjora tota la resta dels postos. I més si vas per al carrer Almogàvers, tot el que t'han posat tant de bancs com d'arbres, tot això, és completament inútil. L'únic que fa és estorbar per tothom. No hay panaderías, no hay negocios de tiendas pequeñas, lo único que quedan son 4 negocios que intentan sobrevivir. No me gusta la superilla, no le veo que sea práctica. El barrio se ve desangelado. Si hubiese más negocio, que fuese una zona muy peatonal, con mucho negocio y demás, tal vez sería estupendo, pero aquí yo creo que no pega. Jo no condueixo aquí. Aquí a Barcelona no hauria d'haver ni un sol cotxe. Per la contaminació, els problemes venen pels cotxes. Abans teníem tramvies i autobusos y anàvem tots al puesto, y si no, a caminar. Aunque hayan quitado unas pocas calles, yo lo veo bien para el tema también de la contaminación, porque si tú vas caminando por ciertas calles donde los edificios son altos y hay una gran, digamos, circulación de coches, tu lo notes. Tot el que els veïns estem molt en contra. Potser algú te'n trobaràs favorable, però és que del dia a dia ens fa molt al revés, anem al revés.